És aquí, en aquesta pantalla, perquè veureu una cara que us és bastant coneguda ara mateix, que s'ho ha currat molt. Gemma Mengual? Sí. Sí? Gemma Mengual, sí senyor. La Gemma Mengual, campiona olímpica, s'ha posat davant dels nostres adolescents, que aquesta sí que és una prova duríssima. Et feies xuletes pels exàmens? Sí, m'havia fet algunes xuletes alguna vegada i em van enganxar una vegada que vaig fer una xuleta del mapa de Catalunya, de Rius o alguna cosa així. I em va enganxar la profe i li vaig dir que no, que l'acabava de fer, que l'havia fet jo i tal. I no cola, em va suspendre. Has fet la selectivitat? Sí, vaig fer la selectivitat i anava una mica desubicada jo, perquè me recordo que no m'enterava ni de quins exàmens tocaven aquell dia. Jo anava preguntant, ui, què toca, sociologia, anglès, no sé què. La vaig fer bastant passota, la veritat, però després vaig aprovar. T'has quedat amb les ganes de liar-te amb algú? Sempre hi ha el típic de la classe que et mola, no? I que totes les de la classe van darrere d'ell. I jo, com que els caps de setmana entrenava i no podia anar a les discoteques, sempre m'ho perdia. Sempre, esta semana s'ha enrollado con no sé quién, está con el no sé cuántos. I jo, yo entrenando, ¿no? No he tenido mi oportunidad. Et poses roba interior sexy? Doncs la veritat és que soc bastant, amb la roba interior, bastant còmoda. Jo a mi m'agrada anar còmoda. Jo crec que sexy seria, per mi sexy és ja sense roba, directament. T'agraden els teus pits o t'agradaria tenir-los més grans? No, estic bastant contenta amb els meus pits. Són de mida, ni grandes ni pequeños. Per mi ja està bé. Ets ordenada? Jo molt desordenada. No feia el llit, tenia la roba, més com que me canviava de roba 1000 vegades al dia, tenia tota la roba rebregada per sobre el llit, un desastre. Tenia una cadira i anava a fer capes. La jaqueta, el pantaló, no sé què. Quants idiomes parles? Parlo català, castellà, una mica d'anglès, una mica d'italià i entenc el francès. Tens cel·lulitis? Cel·lulitis. Home, les noies quasi sempre diem que en tenim. Després preguntes al del costat i et dic, però què no tens? Bueno, i tu sempre te'n veus.